Molt bones a tothom. En primer lloc, agrair a l'organització de part del Col·legi d'Aparelladors. Jo sóc l'Ivan Molina, tècnic d'aquí, d'Energia i Sostenibilitat, i el que faré serà presentar la xerrada d'aplicacions, l'execució del canvi. Hem tingut aquesta primera xerrada ha sigut perfecta. Els ponents han sigut meravellosos, enhorabona a tothom. I és perfecta per introduir la nostra, aquesta la nostra. Perquè ara el que farem serà com fer una mica de zoom i baixarem dels megawatts als quilowatts. I per allò tenim dues persones que bé, perfectes per aportar-nos la seva experiència, pel que també animo als espectadors a fer servir les preguntes i respostes perquè el podem aprofitar molt, molt bé. També disculpeu perquè el meu accent català, no sé si l'heu notat, és una mica estrany perquè és de Granada. Per allò sí, espero que disculpeu, sobretot de l'Institut Català de l'Institut d'Estudis Català, els organitzadors. I res. Sense més, volia presentar-vos. Tenim amb nosaltres el Daniel Carrasco. Ell és director general de l'Associació d'Empreses Instal·ladores de Barcelona. I també és el director de l'Escola Gremial d'Instal·ladors de Barcelona, pel que, com veieu, és una persona que pot aportar molta llum a un dels problemes, que seria l'execució, no? L'instal·lació pròpiament. I també tenim a nosaltres el Ricard Jornet. Ricard Jornet crec que serà molt bé conegut per tothom, perquè ell és un emprenedor, professor, director de Som Mobilitat. Bé, crec que ell es podrà presentar molt millor, però és un perfil verdaderament particular i atractiu. Sense res més, no sé, potser que comencem amb el Ricard. Bon dia a tothom. A veure... bon dia a tothom. Soc en Ricard Jornet. Soc un dels fundadors de Som Mobilitat i actualment soc president. I us explicaré el projecte de Som Mobilitat, que és una cooperativa que vam néixer el 2016 per ajudar a la ciutadania i empreses i administració pública a fer una mobilitat més sostenible. La nostra missió és això, és ajudar la gent a fer una mobilitat més sostenible. La nostra proposta de valor és que la gent resolgui la seva mobilitat diària caminant, amb bicicleta, amb transport públic i que quan faci falta un vehicle de motor, que a ser possible que aquest vehicle sigui elèctric i sigui compartit, no? La nostra manera de veure el projecte és amb hubs de mobilitat, en barris i en punts d'intersecció, per exemple, amb temes d'estacions de tren o punts d'enllaç amb altres, doncs, amb autobusos, que estiguin allà els punts de vehicles elèctrics compartits, i els veïns, doncs, en vez de tenir 100 veïns i 100 cotxes, que és un model que ara mateix que tenim, doncs que siguin 100 veïns i hi hagin, doncs, 15 cotxes, 3 furgonetes, 2 cargobikes i 5 bicicletes elèctriques, i el veí, quan necessita un vehicle puntualment, doncs va en aquest aparcament i lloga el vehicle que necessita. Això és el full de ruta, ho veiem així. El que, com que us podeu imaginar, engegar aquests espais, aquests aparcaments amb diferents vehicles és complicat a nivell d'inversió, i el que vam fer des del principi va ser a començar apostant per fer aparcaments amb cotxes elèctrics. L'any passat vam començar a afegir alguna furgoneta i esperem que en els pròxims anys afegim... Les furgonetes elèctriques fins ara no eren molt... Eren cares i amb bateries petites, i ara estan començant a sortir productes que estan més preparats per la introducció més massiva al mercat, no? I també tenim una cargo bike, que també la compartim,
I ara també hem fet una prova pilot amb entitats per tenir vehicles i bicicletes compartides. Bueno, això és aquest és el cotxe que tenim. Ara en tenim 40 a la flota. És un Renault Zoe. És un vehicle 100% elèctric. L'autonomia d'aquest model realista, l'autonomia realista són uns 250 quilòmetres, depèn del que acceleris. Pot anar entre 230 i 280, depèn del que corris. I depèn com també de la conducció, però més o menys aniria per aquí. I llavors el servei és això, no? Són aparcaments on l'usuari amb una aplicació pot anar en aquest aparcament i pot obrir el cotxe, fer l'ús que necessiti, i quan torna i quan acaba de fer utilitzar el cotxe, torna en el mateix aparcament, deixa tot el cotxe cargant i tanca el cotxe amb l'aplicació i deixa la clau a dins. El servei inclou tot, l'aparcament, l'electricitat, l'assegurança i el manteniment. Veieu aquí que s'ha retallat perquè abans també ficàvem la neteja i ho vam voler-ho canviar perquè també és una manera de que els usuaris es responsabilitzin, no? De mantenir els vehicles nets. I nosaltres anem fent neteges periòdiques i tenim cuidadors que cuiden dels vehicles, però no vam decidir treure-ho perquè ens trobàvem de que a vegades algú anava a buscar bolets i, ai, no, és que l'he deixat brut. I, no, no, tu l'has de deixar com l'has trobat. Llavors, per això vam treure el tema de la neteja i ara no ho oferim dins del servei, però bueno, la idea és això, no? Que tu trobis el cotxe net i que el tornis net i si l'embrutes perquè has anat a la muntanya, doncs el pares un moment i el neteges. I a la dreta podeu veure l'aplicació, això és una foto d'antiga i és diferents vehicles que es poden veure en el mapa de Catalunya i a la dreta també teniu és la pantalla on pots obrir el botó per obrir el vehicle, l'estat de la bateria, la matrícula, quants quilòmetres has fet. És com una petita fitxa que et dona informació sobre la teva reserva actual, no? Bueno, el nostre servei és el típic sharing, no? Que tu tens uns aparcaments, en el nostre cas són aparcaments concrets, que és el que es deia, que el vehicle surt i torna en el mateix lloc. La gent amb l'aplicació reserva el vehicle, condueix i tanca el vehicle amb l'aplicació i al final de mes, que és important això, tant si és empresa com si és usuari, rep un informe amb tots els usos, no? Tant quins dies va agafar el vehicle, quant de temps, quants quilòmetres va fer, i això, sobretot per a empreses, és un que estan tot el dia amb tots els lios de quilometratge i si passen els quilòmetres aquí, doncs aquí queda tot unificat amb una factura única. De fet, els nostres usuaris, els nostres socis, que són usuaris del servei, reben dues factures al mes. Una és amb els usos i l'altra és amb els teletags, que la reben al cap de 15 dies perquè nosaltres rebem la informació amb un retard i llavors vam decidir separar-ho en dues factures. I per un costat enviem els usos i per l'altre costat si hi ha hagut teletags o aparcaments que s'han fet servir amb el teletag, doncs ho cobrem amb una factura separada. Bueno, nosaltres com a cooperativa, com a empresa anem dirigits a tota la ciutadania, a les empreses i organitzacions, fundacions també, i administració pública. Això ja a dia d'avui ja és una realitat, tenim més de 2.000 socis i més de 1.300 usuaris, si tenim en compte treballadors i usuaris que no són socis, perquè a vegades, per exemple, hi ha hagut algun ajuntament que ha comprat hores de mobilitat i cedeix aquestes hores per la ciutadania per promoure la mobilitat elèctrica, no? Perquè la gent conegui que és un cotxe elèctric i que li perdi la por a aquesta tecnologia. Cada cop ja hi ha menys por, però fins ara la gent tenia por que si em quedaré tirat o si serà diferent. Al final, un cotxe elèctric, jo diria que és igual que un cotxe de combustió, com un cotxe automàtic. El gran fre per nosaltres, per la gent que agafa el primer cotxe per primer cop, és que si no has conduït mai un cotxe automàtic sense marxes, doncs llavors t'has d'acostumar a això.
És l'únic. Cada cop que algú vol agafar un cotxe de submobilitat i ens diu que ha conduït un cotxe automàtic, el punt de fricció és zero, perquè l'únic que, bueno, pues no fa soroll i o fa un soroll molt, molt lleuger, perquè si vas a més de 30 ja desapareix aquest sorollet, però normalment tenen una musiqueta per sobretot a zones peatonals, que si els vehicles van a menys de 30 fan un soroll perquè es puguin sentir pels peatons. I l'altra característica, pues, que no contamina, no? Diguem que amb un vehicle elèctric, entre que fa menys soroll i no contamines, podríem dir que et sents més net conduint-lo, però per l'altre l'experiència és molt semblant a un cotxe normal. I llavors nosaltres oferim els serveis a ciutadania. De fet, tenim diversos vehicles a la flota que han sigut els mateixos veïns. Tenim una eina en la pàgina web, és un mapa on tu pots veure tots els aparcaments o zones on nosaltres ens agradaria que hi pogués haver un vehicle elèctric compartit. A vegades són punts que nosaltres hem indicat, a vegades són punts que han indicat els mateixos socis o sòcies. I gràcies a aquesta eina, la gent fa uns compromisos d'aportació, no? I diu, mira, jo si arribem al 100% en aquest barri o en aquest municipi i finalment es fica un cotxe, doncs jo doncs em puc comprometre a fer una aportació de 500 euros, no? I ens es van acumulant aportacions i gràcies a aquest sistema doncs hem aconseguit ja un cotxe a Cardedeu, hem aconseguit ara tenim tres cotxes ja a Badalona, que han sigut la ciutadania les que ho han mogut i ho han aconseguit. A la Garrotxa en tenim un, que també va ser amb aquest sistema. A Mataró també en tenim. Bueno, hi ha diferents coses. A Girona també va ser així. Hi ha diferents vehicles. A Sabadell esperem ficar-ne un en breu. A Sabadell, per exemple, que és una cosa que no ens esperàvem, però el problema està sent l'aparcament. Ens costa bastant trobar aparcaments que estiguin digitalitzats. Nosaltres els nostres aparcaments necessitem que tinguin connectivitat 3G o 4G, que necessitem que estiguin oberts 24 hores i necessitem que tinguin punt de càrrega vinculat a la plaça, no? I nosaltres el que us deia, que el vehicle torna al mateix lloc i és el mateix soci el que fica a carregar el vehicle. I això, doncs, tant a Barcelona com a la resta de Catalunya, és ara mateix us puc compartir que és un dels principals frens que tenim. Per tant, si coneixeu aparcaments que tinguin aquestes característiques, estarem encantats d'atendre les opcions. També tenim tecnologia per obrir aparcaments. En alguns casos, quan han sigut aparcaments que eren molt bons i que creiem que eren interessants pel projecte, nosaltres podem fer que des de l'aplicació aquest aparcament s'obri amb un botó. I aquesta tecnologia també l'hem incorporat i, per exemple, l'hem fet servir al Tecnocampus o a Castellbisbal o a plaça Granollers per obrir portes quan estem tancats, no? Bueno, us explicaria aquí ara breument els quatre principals serveis que tenim. No entraré molt en detall, però jo crec que és interessant veure la proposta de valor en les tres... són tres opcions i després tenim una quarta, que és el oferir serveis de car sharing privat per a empreses o organitzacions, no? La primera opció és el lloguer per hores, que és la més comú que tenim. És a dir, la gent paga per hores o per dies amb tota flexibilitat i tu l'agafes, la pots mínim és una hora i al final de mes la cooperativa et cobrem totes les hores o dies que hagis reservat. L'altre és el lloguer de llarga durada, que ja són lloguers ja de més de 5 dies. Quan algú fa aquesta opció, doncs, té un preu més ajustat i també es canvia una mica la manera de facturar, perquè entenem que són lloguers que molts cops pues, el vols tenir un cotxe 6 dies, però no fas molts quilòmetres perquè és per anar a la casa que tens que has llogat o que tens a la muntanya i llavors allà tu vols anar fins allà, però un cop allà et fas pocs quilòmetres, no? Llavors és una opció que l'oferim per aquestes circumstàncies. I després tenim una altra opció, que és la tercera, que és la... Aquesta principalment l'oferim per administració pública i empreses, que és que
una empresa pot dir, mira, doncs jo vull un cotxe de dilluns a divendres, de 7 del matí a 7 de la tarda, i jo pago una quantitat fixa, que en aquest cas són 454 més IVA al mes, però això ja els inclou tot. Llavors, per aquest preu de 454, tenen l'aparcament, tenen 2.000 quilòmetres al mes de vehicle, tenen el vehicle, tenen l'assegurança, tots els serveis, i a més tenen l'informe a final de mes. Llavors, és una opció que moltes empreses, de fet, és una cosa curiosa i una bona notícia per compartir, és que portem 15 dies que ha explotat. Estem tenint més peticions d'empreses que volen explorar, contractar aquest tipus de serveis, doncs en els últims 15 dies hem tingut més que en els últims 6 mesos. I és una mica, la sensació que tenim és que una mica senyal de que els temps que venen, no? La gent té ganes de canviar la seva manera de moure's, la gent té ganes de fer apostar per models més sostenibles, per compartir més, no cargar-se tant de flotes. I creiem que és un servei que té molt de sentit. Per exemple, nosaltres no n'hem fet cap, però una opció que podem és ficar una plaça, una furgoneta en un mercat i que cada dia o cada franja, per exemple, un paradista tingui la furgoneta reservada tots els dilluns al matí, l'altre la tingui reservada tots els dilluns a la tarda, l'altre la tingui tots els dimarts, i així successivament. I una mateixa furgoneta pot donar servei a 10 entitats o 12, les que siguin, que es vulguin repartir les franges d'aquella furgoneta, no? Pues, ara mateix, per exemple, amb les furgonetes noves, que estem parlant d'imports d'entre 40 i 60.000 euros, pues, poder tenir accés a una fracció de la furgoneta, resoldre el teu tema de logística, ordenar-ho, fer-ho tot, només tot un dia, pues, pot tenir molt de sentit per moltes entitats, no? I llavors aquest tercer servei, el lloguer per dies amb vehicle reservat, va molt bé per tenir perquè al final, per exemple, és un vehicle que va de dilluns a divendres i al cap de setmana queda lliure per la gent, no? I després veurem, us explicaré el car sharing privat, que és un servei de tenir una flota tancada per una organització en concret. Bueno, ara passaré breument per cada un dels serveis. Aquí tenim el de lloguer per hores, que inclou tot aquest, el que us deia abans. I després una característica és que tu pagues, en el nostre cas, a Som Mobilitat, tu pagues un preu hora, això són preus amb IVA inclòs, i tu, per exemple, pagues 4,5 € l'hora, a la que ja has jugat més de 10 hores, ja no se't cobra. És a dir, a partir de 10 hores se't cobra un dia. Per tant, un dia són 45 euros. I si tu el llogues 18 hores o 23 hores, tu pagaràs 45 euros, que ja se't cobra un dia sencer. I si fas dos dies, doncs seran 90 euros. Això inclou, doncs, per exemple, són 200 quilòmetres per cada dia. Penseu que només de benzina estem cobrant 45 euros a IVA inclòs, només de benzina un cotxe s'estaria gastant 20 euros de benzina per fer 200 quilòmetres. I llavors, a part, oferim uns descomptes per si fas un prepagament, doncs, per exemple, si fas un prepagament de 1.000 euros, que és una manera d'ajudar la cooperativa també a finançar la compra dels cotxes, doncs llavors et fa un descompte d'un 20% i pagues 4 euros l'hora, no? Després, l'opció que us deia de llarga durada, doncs perquè veieu una mica ordre de magnituds, doncs, per exemple, 15 dies doncs pot tenir un cost de 22 euros més un quilòmetre, i aquí es paga per quilòmetre. Et surt més a compte el dia, et surt més barat el dia, però pagues, ens cobrim, la cooperativa queda coberta per evitar que algú agafi un cotxe, l'agafi 15 dies i fiqui a fer quilòmetres sense parar. Pues, aquesta modalitat és el que us deia, que és per tu vols un cotxe bastants dies, però no vols fer molts quilòmetres, no? Vols arribar al lloc, estar allà per allà a la zona i tornar. I després aquest és el que us deia, això és en aquest seria, no seria una furgoneta, seria un Renault Zoe, però per exemple un cotxe que una empresa, un autònom, digués, mira, pues jo els dilluns vull fer repartiment, pues estaria pagant 150 euros per tenir el cotxe 4 dies a la setmana
de 7 a 7. No? Quin avantatge té aquest sistema? És que ell sap que el cotxe el dilluns el té allà, bloquejat, i és per ell. No ha d'estar pendent de si, si ha fet la reserva o no. I és una modalitat que ens ha servit molt per ficar vehicles que al final els seus usos ja venen una mica coberts per aquestes empreses o organitzacions o autònoms. No? I l'última opció, la que us deia dels car sharings, que aquest encara no n'hem fet cap. Nosaltres personalment sempre intentem treballar amb les empreses perquè ells, els seus cotxes quedin oberts els caps de setmana per la ciutadania. També creiem que és una manera de... Una empresa normalment té un impacte en un territori i aquest impacte pot ser positiu o pot ser negatiu o pot ser neutre. I en aquest cas creiem que una empresa que contracti uns serveis de vehicles elèctrics compartits, que resolgui la seva mobilitat de dilluns a divendres i que deixi els vehicles disponibles pels veïns del cap de setmana, sobretot, per exemple, en el cas d'ajuntaments, li veiem molt de sentit perquè són flota comprada amb els diners de tots nosaltres, de la ciutadania, doncs què millor que els propis veïns disfrutin dels mateixos vehicles que fan servir els tècnics municipals pel cap de setmana. No? I és una manera, doncs, menys recursos, menys bateries, menys ocupació de l'espai públic, menys vehicles i més estalvi. Bueno, aquestes són les quatre opcions, era per fer el recull aquí final. I després, avantatges de submobilitat, doncs això, doncs l'estalvi de l'alta inversió que requereix un vehicle elèctric, l'adaptació de la teva despesa real a l'ús dels vehicles. No? Tenim opcions que permeten que l'empresa ajusti o el particular ajusti la seva despesa en mobilitat a la seva despesa real i això, doncs, bueno, en temps tan canviants com els que estem vivint és important, no? Perquè al final també cada cop més la gent s'està donant compte que amb el teletreball doncs, igual no fa falta que hi hagi famílies que tinguin dos i tres cotxes i nosaltres també volem ajudar tota aquesta gent que no només és deixar de tenir cotxe, pot haver-hi famílies que tinguin tres cotxes i que el que vulguin és deixar de tenir tres cotxes i passar a dos cotxes o passar de tres a un. I fent-ne un ús puntual, doncs, permetem això, no? Que la gent faci un decreixement en la seva necessitat de vehicle privat. En el cas també d'empreses, doncs, pot accedir a més vehicles. No? Normalment això depèn de les zones, però hi ha municipis que tenim altres vehicles. Això vol dir que si algun dia tenen un pic de feina, tenen unes necessitats concretes, poden disposar de més vehicles i poden ajustar-se. També pot accedir a més tipus de vehicles, sobretot a mesura que anem ampliant amb furgonetes o, per exemple, amb més capacitats de bateries. Nosaltres ara hem incorporat l'Hospital Quirón, ha llogat un vehicle de 4 dies a la setmana i aquest és un cotxe de bateria de 52 kWh. Això, doncs, farà que estarà a l'Hospitalet i farà que els veïns d'Hospitalet tinguin un cotxe de 52 kWh disponible 3 dies a la setmana, que és cap de setmana i crec que és dilluns també, i els hi permet tenir, és a dir, tu pots agafar un dia un cotxe que té una bateria més petita i el dia que necessites una bateria més gran, doncs agafes el de la bateria gran. No? I no cal que tots ens anem canviant cada cop a bateries més grans, sinó que compartint els vehicles permetem que en cada moment agafem aquell vehicle que ens encaixi més. No? També tenim alguns vehicles amb bateria petita, que són cotxes que fan 100 quilòmetres i que molts cops, per molts usos, en tenim tres només a la cooperativa, però bueno, per segons quins usos van molt bé aquests vehicles. Perdó, Ricard, perdó que et corti, perquè tenim poc temps. Em sí, manca... estic. Ah, perdó, perfecte, acaba i ja li dono la paraula al Daniel. Això són tots els llocs on som, bueno, que hi som o que ja estem arribant o que estem treballant per ser-hi en breu. I bueno, és el que us deia, que cada cop hi ha més punts en el mapa i més gent, veïns i empreses que volen apostar per aquest tipus de mobilitat. I bueno, la nostra visió una mica que més, no? És la visió, sobretot de la mobilitat en carretera, el que nosaltres veiem és que serà elèctrica, que serà compartida i que serà autònoma. I, de fet, tot el projecte de la cooperativa neix amb aquesta visió de que quan aquest tipus de mobilitat vingui, que creiem que vindrà més aviat del que molta gent
pensa que nosaltres decidim com ens vulguem moure i que no siguin els grans grups empresarials que ens diguin com ens han de moure i que ho fem d'una manera amb una visió del bé comú. És a dir, que no, una persona no pugui anar a Barcelona amb un vehicle autònom privat i fer que el vehicle torni cap a casa perquè no vol pagar el pàrquing a Barcelona i que el vingui a recollir a les 8 de la tarda, que això estaríem fent que el cotxe faria 4 viatges en lloc de 2. I és una decisió que a nivell individual pot ser molt intel·ligent, però a nivell col·lectiu és un drama, no? Llavors creiem que la mobilitat elèctrica compartida autònoma s'ha de fer des d'una visió de bé comú. I ja està, ja estem treballant-ho a nivell europeu, hem creat una cooperativa de segon grau, treballem amb cooperatives alemanes, belgues, angleses, holandeses, i també ara estem ajudant a replicar el model per tot Espanya, i nosaltres només volem donar servei a Catalunya, que creiem que tindrem ja molta feina, i ens estem organitzant amb comunitats d'usuaris, amb grups locals, que ajudin a tirar això endavant. Bueno, moltes gràcies, i perdoneu si m'he allargat, no era la meva intenció. Tranquil, Ricard, perfecte. Moltíssimes gràcies a tu. Li donem directament la paraula al Daniel Carrasco per veure si després podem tenir una mica de temps per preguntes i respostes, val? Aleshores, Daniel, quan vulguis. Moltes gràcies. Bueno, en primer de tot lloc, agrair a l'organització que ens hagi convidat a participar en aquest congrés, que creiem que és molt, molt interessant i ens toca de ple, no?, a tots. Llavors, també volia desitjar-vos que, amb la situació de pandèmia que estem vivint, tots estigueu bé i els vostres també, i que, bueno, que aviat superem aquest entrebanc que hem tingut durant ja fa un any. Bueno, jo us explicaré una mica qui som. El GAN Instal·ladors de Barcelona és una entitat sense ànim de lucre que té més de 110 anys d'història. O sigui, no venim de fa 4 dies, perquè instal·lacions sempre s'han fet, no? Diguéssim, a la ciutat i a tot arreu, no? Representem empreses, que la gent a vegades pensa que representem empreses grans, al contrari, el 80-85% d'empreses del nostre sector són empreses molt petites, empreses de 3 treballadors fins a 10 treballadors i molts autònoms. Empreses que toquen tot tipus d'instal·lacions, perquè aquí el GAN Instal·ladors de Barcelona toquen des de gas, electricitat, fontaneria, telecomunicacions, o sigui, toquem tot el tema d'energies renovables, per suposat, i és un repte, no?, en aquest sentit, perquè una empresa ha de saber moltes coses. Fora d'aquí de Catalunya no és tan la figura del lampista, que se'n deia abans, sinó que estan més segmentats, no? Diguéssim que hi ha el professional que és de fontaneria i el professional que és d'electricitat. I aquí l'experiència sempre ens ha demostrat que poder aglutinar tot el sector, doncs, t'obre més portes i en aquest sentit pots donar un servei més integral a la persona o a l'usuari. Començaré fent-vos alguns 5 cèntims dels reptes que tenim pel davant, que ja els coneixem tots, però més que res per aterrar després amb el problema que us volia comentar al final, no?, que tenim. El sector, doncs, actualment tenim un moment de transició tecnològica i de molts canvis. Doncs, tenim el tema de la descarbonització, que en aquest sentit està provocant que molts temes que abans potser eren temes de calefacció, que es feia molt amb combustibles fòssils, estem derivant a tecnologies com l'aerotèrmia, no?, que és una tecnologia molt més eficient i que ens evita totes aquestes emissions de CO2 i emissions que no són bones, no? Clar, això és un canvi i un reciclatge tecnològic que hem de fer. Tenim el tema de la implantació del vehicle elèctric, que, bueno, a poc a poc, pues, ara ja en aquests moments, si veiem xifres d'aquest any últim del 2020, podem veure que la implantació ja s'està començant a fer una realitat, no? Jo us explico un fet personal, no? Ja fa 2 anys volia buscar un cotxe híbrid endollable i em va ser molt difícil trobar en el catàleg de vehicles un híbrid endollable. I si us fixeu ara mateix i aneu a buscar un vehicle híbrid endollable, totes les marques tenen un híbrid endollable, pràcticament. Amb la qual cosa, això ja ens està dient que el sector està veient que ja no és la ciutadania la que activa, sinó que ells s'han de posar les piles també, no? El tema de la solar fotovoltaica. Si veiem les dades d'implantació de l'ICAEN de l'últim any, hem passat de, no sé si tinc aquí mateix, 400 instal·lacions l'any 2018, a 1.600 l'any 2019, prop de 6.000 l'any 2020. I és la punta de l'iceberg. O sigui, tenim un recorregut brutal en aquest sentit. Tot el tema també de sostenibilitat en tema de gasos refrigerants. Cada cop hi ha nous gasos refrigerants que s'estan implantant, que són molt més sostenibles,
i també els hem d'adoptar, no? Amb la situació actual que tenim de pandèmia, també us volia dir que no som un sector afectat com d'altres. Sembla, queda malament dir-ho, no?, a vegades, però hem notat un boom de feina en aquest sentit. No sabem si és pel tema del confinament, que la gent en aquest sentit, el fet d'estar a casa, doncs, ha donat més valor al que té i s'ha ficat, doncs, a fer reformes o a fer adaptacions d'eficiència energètica, perquè en aquest sentit veuen que els consums a l'estar a casa, doncs, també s'han incrementat. Som un sector considerat essencial en aquesta situació per tal de poder mantenir tots els subministraments de llum, d'aigua, de gas i de telecomunicacions, que com si no fos perquè les xarxes estan aguantant com no ens ho pensàvem, no podíem fer avui en dia aquest congrés, perquè bueno, la veritat és que no hem tingut gaires problemes amb el volum d'increment de transmissions de vídeo que hem tingut en aquests moments, no, de pandèmia. Per tant, com a futur, podem dir que tenim molta feina per fer, molta més de la que tenim abans per a tots aquests temes d'implantacions, i en aquest sentit veiem que com ho farem, no? Per exemple, el que es comentava, el tema de l'entrada del vehicle elèctric, jo no m'imagino i entenc que suposo que la persona que es compra un vehicle elèctric entén i se li ha de fer entendre que la càrrega del vehicle elèctric s'ha de fer a casa, no es pot fer en via pública. O sigui, la via pública està per emergències o perquè fas un viatge llarg, doncs que puguis carregar i desplaçar-te, però l'ús diari del vehicle ha de ser carregar la nit a casa teva un punt de recàrrega. Pensem quants punts de recàrrega s'han d'instal·lar a les vivendes per poder abastir aquest mercat que està venint, no? O sigui, hem de ser conseqüents en tot això. Tots els temes d'eficiència energètica, la gent cada cop més és més conscient i vol tenir aquestes dades de consum. S'han de gestionar aquestes dades. Per tant, ja no és només instal·lar el punt d'electricitat per la nevera, sinó moltes vegades instal·lar la presa de dades per poder controlar les dades d'aquella nevera, no? Tot el tema de la implantació de la fotovoltaica, que la gent estem veient que ja és conseqüent en aquest sentit, i gràcies també a les ajudes que en aquest sentit tenim d'IBI, o en aquest sentit el preu de l'electricitat, que cada cop és més alt, la gent inverteix en aquestes tecnologies. I portem anys dient que són tecnologies més que provades, i per culpa de la demonització que vam tenir, sobretot als anys 2008-2009, després del boom de la connexió xarxa, ho hem patit, no?, tots els que estem a prop d'aquesta tecnologia. Per tant, tenim tot això, més garantir la seguretat de les instal·lacions, perquè encara s'han de... I com ja sabem, són instal·lacions que, sobretot en tema de gas, electricitat, i a vegades que la fontaneria no la tenim, les instal·lacions d'aigua no les tenim com tan perilloses, però pensem que a nivell d'assegurances, quan hi ha un escape d'aigua en una vivenda, són els accidents que més econòmicament més mal produeixen. O sigui, ens faríem creus del que pot provocar un escape d'aigua. Per tant, això ho hem de continuar garantint com a instal·ladors. Hem de fer el manteniment d'aquestes instal·lacions. I ens trobem que cada cop més també tenim aquesta feina incipient que està entrant, no? Gràcies a la política activa d'implantació de renovables. També veiem que els fons europeus que ens està dient des de fa temps aniran molt enfocats a implantació d'energies renovables, a rehabilitació. Per tant, preveiem uns anys de feina, no? I ara és quan us volia comentar, perquè el títol de la ponència és com ho farem, no? Pues tenim un problema, perquè si jo miro l'edat mitja de les empreses instal·ladores que tenim associades, estem anant a mitges d'edat de 50 anys. Val? Tenim un altre problema, que les empreses, en aquest sentit, quan es jubilen, no hi ha un relleu generacional que hi havia tradicionalment. Era un ofici que les empreses passaven de pares a fills. Avui en dia les empreses moren. O sigui, no hi ha ningú que les agafi com a relleu. Cada cop tenim menys professionals, per tant. I el problema que tenim és que no hi ha gent jove que entri en aquest sector. Si ens trobem i portem molts anys demanant polítiques actives d'ocupació, portem demanant que la gent vegi que és una feina i un ofici amb molt de futur, i no ho aconseguim des de la Generalitat. I per això també us volia demanar que som una part del sector que ens hem d'ajudar entre tots, perquè si al final fem molts projectes, fem moltes implantacions, i no les podem instal·lar, morirem d'èxit. És un problema que no és que el veiem a futur, és que ja el tenim. O sigui, ja portem anys que en aquest sentit cada cop més ens passa, ens truquen clients i diuen, escolta, és que l'instal·lador m'ha dit que no vindrà fins d'aquí 2 mesos. Dic, doncs pot passar, perquè no tenen aquest moment molt marge de maniobra.
Per tant, i és curiós perquè analitzes els problemes i dius, ostres, és un ofici que està dintre del conveni del sector del metall, és un ofici que en aquest sentit no està mal pagat, és un ofici amb molt de futur, que no és un ofici tradicional artesanal com era abans, hi ha molta tecnologia, és un ofici que ens preguntem el per què, no? Moltes vegades, i veiem que potser les polítiques actives d'orientació que es fan amb la gent jove doncs no s'estan adequant al que s'hauria de fer, no? És a dir, hauríem de buscar fins i tot reconvertir gent d'altres sectors, com ja va passar potser en l'època de l'última crisi que vam tenir, que molta gent del sector construcció va acabar derivant a serveis. Potser és el moment de veure gent que a la millor en aquests moments està patint de certs sectors, que no serà fàcil, i en aquest sentit el sector turisme era molt, molt majoritari en el PIB d'aquest país, potser tenim una sortida per aquí. Val? Jo crec que és important de que veiem com ho podem fer. Per tant, com a gremi, veiem molt de futur, estem contents perquè veiem que per fi, sobretot amb el tema de la fotovoltaica i el tema del vehicle elèctric, la cosa comença a caminar bastant i ja no es parla de futur, sinó estem parlant de present, però veiem amb cert neguit aquests problemes de com ho farem, perquè ens falta mà d'obra, ens falta gent que ho pugui fer. I és una mica la ponència que us volia comentar en aquest sentit des de la meva part. Perfecte, moltíssimes gràcies, Daniel. Tenim poc temps, tenim 4 minuts i una pregunta del públic. I jo tindria dos més, una per cadascú, una per el Ricard i altra pel Daniel, si tenim temps, si no, veurem com farem. Bé, la pregunta del públic és pel Ricard i diu, us heu plantejat implicar AMPAs i AFAs? Li sembla que té molt potencial, que hi ha molt potencial per aquí. Ricard? No ens ho havíem plantejat fins ara. És veritat que ara hi ha un moviment molt interessant de que han sortit moltes escoles, que és un moviment de les AMPAs, per manifestar-se per el tema de la contaminació. Sobretot és un moviment que està sorgint a Barcelona i ara s'està intentant estendre a altres ciutats. I sí, és un primer pas. És un primer pas. Nosaltres sempre ens hem vist com una eina que nosaltres anem fent feina i anem treballant i doncs sempre estem com a disposició, però de manera proactiva anar a buscar, amb l'únic cas que ho hem fet és amb l'administració pública, perquè sí que veiem que és molt necessari com estirar-se. En el cas de les AMPAs estem totalment oberts i doncs això seria parlar-ho amb si algú està interessat. Perfecte. Però encantats. Molt bé. Ara, una pregunta meva pel Daniel. Com que al bloc anterior s'ha parlat de l'administració, perdó, com a límit, com a límit per la transició energètica, Daniel, tu ens podries valorar o equilibrar posar en context també la limitació de la que tu ens has parlat, que és la formació, no? La formació i l'interès per ser instal·lador. Uh-huh. En principi, entenc que la pregunta va més per al tema pel que em comentes del tema del poder tramitar instal·lacions o per una altra via. És que no acabo d'entendre't per un... Sí, perdó. Volia dir equilibrar si on tenim més problemes, al múscul de l'administració, perquè s'ha dit que l'administració serà un límit per poder gestionar totes les ajudes, no? Europees i allò, i sí que ho serà, segur. Però també tenim aquest altre límit del que en parles tu. Correcte, sí, és que és el que has dit. El problema que estem veient és això, que no hi ha suficient mà d'obra per poder implantar totes aquestes tecnologies en aquests moments. I al final, clar, podem morir d'èxit, de dir, bueno, tenim moltes ajudes per fer-ho, però no hi ha gent que en aquests moments pugui implantar instal·lacions de solar fotovoltaica en el nivell que hem crescut aquest any o en el nivell d'instal·lació de punts de recàrrega de vehicle elèctric. Però és el que us deia, si la gent ara comença a comprar massivament vehicles d'endollables, pues, tenim un problema amb aquesta instal·lació de punts de recàrrega, perquè tinc el cas d'alguns amics que s'han comprat vehicles híbrids endollables o elèctrics purs fa poc, i els estan trigant setmanes a instal·lar-li el punt de recàrrega.
Perquè una cosa que hauria de ser, quasi bé abans que et vingui el cotxe, ja està al punt de recàrrega, no? Clar. El Ricard suposo que pensarà també que la submobilitat és una solució, no?, per allò. Jo tinc la teoria de que, sobretot enginyers, enginyers de negoci, gent més d'alt nivell, acabaran com els programadors, que hi haurà molta escassetat en el mercat i això passarà en breu i els sous pujaran bastant, perquè estic totalment d'acord amb el que està comentant en Daniel. Falta formació d'instal·ladors i falta formació d'enginyers que puguin entomar tot el que vol dir la paraula transició energètica i veure tots els vessants, no només tècnics, sinó també tots els impactes que tenen a nivell de negoci, a nivell social, i crec que serà un recurs escàs, la sensació que jo tinc, i que ve molta feina, molta. I la feina vindrà, i ara ens toca a nosaltres, a tota la gent que estem tirant endavant projectes, pues intentar fer-ho de la millor manera, no? I estandarditzar processos, ser àgils, organitzar bé les nostres empreses perquè realment, perquè no, això que diu en Daniel ho trobo un drama, no? De dir que trigues mesos a instal·lar un punt de càrrega, no sé, és un fre claríssim. Morir d'èxit, no? Com deia Daniel. Sí, que... exacte. Perfecte. Aleshores, no sé, bé, la meva pregunta pel Ricard era del paradigma as a service, que vosaltres l'agafeu, no?, i el feu vostre, però no sé si en tenim temps els organitzadors, perquè com que a les 12 estava programat la pausa, si pots respondre a allò, com veus aquest paradigma? La meva pregunta és si el veus també ampliable en altres sectors, a part de la mobilitat. Bueno, sí, total... A veure, els millennials van amb mòbil i és on demand. És una visió del món. La gent que puja jove, el tema de la propietat se'ls està diluint molt ràpid. I jo crec que sí que és una tendència, no? Tot, la tendència és el que necessito ara i concret ara i ràpid. I en aquest sentit la mobilitat as a service encaixa i el nostre servei conviu amb això, no? Perquè al final és això, justament guanyar flexibilitat a canvi de tenir menys motxilla, no?, de propietat. Sí que jo veig el canvi, però que crec que tota la societat anem una mica cap allà. Potser la gent gran anem a un altre ritme i els joves hi van més ràpid. Però anem cap allà, sí. I jo crec que a mesura que vagin sortint els vehicles autònoms o coses híbrides o encara s'accelerarà més i més patinets i motos, vull dir que al final, i més amb temes de pandèmia, doncs encara la gent encara vol menys motxilla, no? De tenir menys vehicles i es qüestiona més coses, o si la gent fa teletreball, passa el mateix, no? Necessites menys vehicles, perquè... Vull dir que sí, jo crec que ja ho diuen que el Covid ha accelerat molts processos, doncs l'està accelerant també. Tot això acompanyat de canvi climàtic i contaminació, vull dir, és un còctel brutal. Exacte. Aleshores, ja per concloure, crec que està molt clar el missatge, no? Han sigut molt, molt clar i directes. Tenim un problema amb els instal·ladors, en la disponibilitat, no?, d'aquesta feina, si n'hi ha persones joves entre els espectadors o no joves que vulguin fer un canvi, ja saben. I bé, l'economia compartida, no?, com a possible solució, perquè estan lligats, no? El problema que té el Daniel, diguéssim, el Ricard ho soluciona, les seves propostes. O una mica, almenys una mica, perquè també... exacte, amb el temps. Sense res més, moltíssimes gràcies a tots dos, als organitzadors, de part del Col·legi d'Aparelladors també, i res més. Un plaer. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.